Bulli Jangana, Gàmbia. Jo sóc sarajolè. És un dialecte de... que parlem en Gàmbia. I des que he arribat aquí he tingut ganes d'aprendre la llengua d'aquesta nació. M'agrada que me'n parli més català per poder aprendre més. Karen Suyapa Sánchez Herrera, Honduras. Soc d'Honduras. Faig un curs de català per poder parlar i també per conèixer altres persones. Però necessito que vosaltres també em parleu en català, només així puc practicar. Kailash Kaur, Índia. Soc de la Índia. Sempre parlo en català quan surto de casa. Si vius a Catalunya, és normal aprendre la llengua d'aquí. Ixone Olivera Ordiroz, País Basc. Soc de Pamplona, la meva llengua és el castellà. Estic estudiant català per integrar-me, parlar amb tothom i buscar feina. John Fowler, Gran Bretanya. La meva llengua materna és l'anglès. M'agrada aprendre llengües noves. M'agrada ajudar els meus fills a fer els deures d'escola i són en català. Eira Areli García, Mèxic. Soc de Mèxic. Per mi és molt important sentir-me integrada amb la gent i la cultura del país. Sisplau, parleu-me en català. Svetlana Kretzikova, Federació Russa. Vinc de Federació Russa. Faig a classes de català per sentir-me més integrada al país. També vull parlar català en carrer. Parlem en català. Carlos Raúl Quintanilla Ríos, Nicaragua. Soc de Nicaragua i abans vivia en Managua. Vaig a venir a Catalunya fa un mes. Vull aprendre català per poder parlar amb la família i poder parlar també amb el rest de la gent que vive en Catalunya. Mirza Tajanovic, Bòsnia. Abans vivia a Bòsnia. M'agrada atendre la gent del lloc on visc. Per mi és molt important conèixer la llengua del país que t'acull. Actualment continuo anant a classes perquè vull millorar els meus coneixements. Yukiko Uchida, Japó. Soc japonès de Tòquio. El meu marit és català. M'agradaria aprendre català. Halimatou Fati, Gàmbia. Soc de Gàmbia. Faig un curs de català perquè la meva germana té molts amics i jo vull parlar amb ells. Si vosaltres em parleu en català, m'ajudareu a parlar-lo millor. Boris Esuars, Alemanya. La meva llengua materna és l'alemany. Fa uns quants anys que estudio català. M'agrada parlar en català perquè és la llengua de la meva dona i també puc fer la meva feina millor. Saiping Rungruansgri, Tailàndia. Vaig venir a Catalunya a la BACS, a classe. M'agrada molt estudiar. Wenceslav Bikowski, Polònia. Vinc de Polònia. Fa 3 setmanes que visc a Catalunya. He començat a estudiar català perquè vull entendre la gent i parlar amb ella. Cornelia Georgiou, Romania. Soc de Romania. La gent admira i respecta molt les persones estrangeres que vol adaptar-se a aquesta societat. Carlo Cornejo, Venezuela. Soc de Venezuela. Faig un curs de català perquè és necessari per viure a Catalunya. Tinc moltes ganes d'estudiar i això m'ajuda a aprendre. Però si la gent em parla més català, em serà més fàcil. Maria del Mar Hurtado Olarte, Colòmbia. Soc de Colòmbia. M'agrada llegir i escriure. Vull aprendre el català per continuar estudiant. Si em parles en català, n'aprendré més. Gurnaik Singh, Índia. Soc de la Índia, parlo català i m'agrada molt. Aquí conec molta gent que són catalans. Karim Jaume, França. Soc francesa. La meva àvia era catalana i per això em fa gràcia estudiar aquesta llengua. Em sembla important aprendre la llengua del lloc on visc per respecte a la gent del país. Rodolfo Basarski, Argentina. Soc de l'Argentina. És important aprendre la llengua del país que t'acull. Em permet entendre millor la gent del país i em facilita l'exercici de la meva activitat. Sílvia Paola Rodas Guerrero, Ecuador. Soc d'Ecuador. Vull aprendre català per continuar a estudiar. Si em parles en català, n'aprendré més. A tot el món, encara hi ha gent que vol aprendre. Gent amb cultura.